Quina és la millor opció de fitness Y de Porta que pots comprar ara mateix? T'ho resolc en menys de 5 minuts. En la posició número 5 tenim Gimnàsio en a 71 euros amb 99 cèntims. Amb una valoració de 5,0 sobre 5 i 6 compradors a Amazon, és una opció molt valorada. M'encanta, cumple con mis expectativas, no da la sensación de plástico malo, m'encanta. Se guarda en cualquier sitio y es cómodo de usar. Lo utilizo en días sueltos cuando no puedo ir al gimnasio. Ideal per a qui busca bona qualitat sense gastar de més. Per això ocupa la posició 5 d'aquest rànquing. Però espera, que el pròxim és encara millor. Anem amb la posició número 4. En la posició número 4 tenim Fitter Bolsa a 57 euros amb 99 cèntims. Amb una valoració de 4 d'abril sobre 5 y 217 compradors a Amazon, és una opció molt valorada. Está muy bien, y en un tamaño adecuado a la garra usamos com arella dentro de casa en nuevo un simples besamento a té o momento. Recomando. Ideal per a qui busca bona qualitat sense gastar de més. Per això ocupa la posició 4 d'aquest rànquing. Però espera, que el pròxim és encara millor. Anem amb la posició número 3. En la posició número 3 tenim Amazon Basics a 35 euros amb 43 cèntims. Amb una valoració de 4 de juny sobre 5 y 231 compradors a Amazon, és una opció molt valorada. Todo bien, cumple las expectativas. Material resistente Y, fácil de montar Y, o al momento aguanta mi peso. 96 kg, salto l'altura media. Hago flexiones declinades, inclinades, par. Ideal per a qui busca bona qualitat sense gastar de més. Per això ocupa la posició 3 d'aquest rànquing. Però espera, que el pròxim és encara millor. Anem amb la posició número 2. En la posició número 2 tenim Push-Up a 36 euros amb 99 cèntims. Amb una valoració de 4 d'abril sobre 5 y 446 compradors a Amazon, és una opció molt valorada. El producto llegó al día estipulado, todavía es pronto para dar una opinión, pero todo ha llegado perfectamente embalado y son buenos materiales. Lo veu muy. Ideal per a qui busca bona qualitat sense gastar de més. Per això ocupa la posició 2 d'aquest rànquing. Però espera, que el pròxim és encara millor. Anem amb la posició número 1. En la posició número 1 tenim Foc Gumes a 17 euros amb 99 cèntims. Amb una valoració de 4 d'abril sobre 5 y 791 compradors a Amazon, és una opció molt valorada. Muy buen producto. Bandas flexibles Y resistentes. Puedes combinarlas Y, jugar así con diferentes resistencias. Son parfa genial, Y muy buena relació calidad-precio. Ideal per a qui busca bona qualitat sense gastar de més. Per això ocupa la posició 1 d'aquest rànquing. Això és tot per al nostre top 5 de fitness Y de Porta. Tots els enllaços els tens a la descripció. Si t'ha anat bé, subscriu-te per a més comparatives com aquesta.